L'alcalde de Reus va pronunciar una conferència al vespre al Círcul de Reus. Entre les principals idees que va llançar, la petició d'una reunió amb el PSC per desencallar els grans problemes de ciutat derivats de Madrid. La Generalitat invertirà 60 milions d'euros al Camp de Tarragona. Les Borges del Camp se n'enduen pràcticament 4 i són el municipi de la comarca que suma més inversions. Està previst que es creïn 800 llocs de treball. Més de 3.000 actes. Aquest és el balanç del govern de Reus en la seva creuada contra l'incivisme. No pugen els actes, sinó que millora la gestió policial. Les càmeres de videovigilància, el nou aliat als carrers. I en esports, només falten 8 partits per acabar l'Hockey Lliga. El Reus Deportiu Miró, després de caure contra el Barça la setmana passada per 7-1, afronta el duel ara contra el Noia Freixenet, millor classificat que els roiginegres. I falten encara 4 mesos, però ja coneixem les dates de la Fira del Circ de Catalunya al Trapezi de Reus. De moment ja s'han confirmat 4 espectacles, entre els que destaca la Barcode Circus Company del Canadà. Benvinguts al Notícies. L'alcalde de Reus insisteix amb el govern de 21 regidors i obre la porta a un pacte amb el PSC des de fora del govern per tal d'abordar aquelles qüestions capitals per a la ciutat. Amb els socialistes, el govern de Madrid i amb una regidora del partit de Reus al Congrés dels Diputats, Carles Pellicer considera que el PSC és un soci imprescindible per desencallar assumptes com l'estació intermodal al sud de l'aeroport o el baixador de Vallissens. L'alcalde de Reus, Carles Pellicer, assegura que vol bastir un acord ampli al plenari de Reus per solucionar els grans dèficits en infraestructures a la ciutat. Amb el nou govern a Madrid i amb una regidora reusenca al Congrés dels Diputats, el Batlle vol sumar al PSC un acord pràcticament unitari a l'Ajuntament per lluitar per allò que fa anys que resta pendent. Estem parlant de l'estació intermodal, al sud de l'aeroport, una infraestructura aprovada en el seu dia, licitada fins i tot, però que va quedar en un calaix durant els governs del Partit Popular. A més, també queda veure com s'articula una altra de les grans propostes que fa anys que ressonen als despatxos municipals, el baixador de Vallissens, una segona estació ferroviària a Reus que ha de permetre fer més accessible el tren per als ciutadans, però que també ha de provocar el desenvolupament definitiu de la zona sud de la ciutat, amb la Biblioteca Pere Anguera, el campus universitari de la URB i l'Hospital Sant Joan de Reus com a principals equipaments de referència. Per tot plegat, Pellicer aboga per un acord de 21, una tesi que ja es va sentir durant els dies previs a les eleccions municipals i que continua en el full de ruta de l'alcalde. En matèria d'infraestructures, el Partit Socialista té una posició important dins del país i, definitivament, des del govern de Madrid. I, per tant, en aquesta línia considerem que ens pot ajudar molt a desencallar alguns projectes, algunes propostes que hi ha aquí a la nostra ciutat, com, per exemple, l'estació de Vallissens o l'estació central del Camp, com tot el tema en matèria ferroviària, per exemple. Per això jo ja he parlat, de fet, amb el senyor Martín, i el que faré la setmana que ve és acabar de relligar aquest acord per tal que ens ajudin. De fet, els grans projectes s'han de fer sumant. Pellicer va fer aquestes declaracions just abans de la conferència que va pronunciar el Círcul de Reus. Davant una sala plena a vessar, amb multitud de referents polítics i socials del territori, l'alcalde va desgranar mica en mica el projecte de l'actual govern que presideix. Sobre la taula, grans qüestions com l'habitatge, que també sotmet a un gran acord de plenari per trobar solucions a la manca de pisos per a la gent jove i a l'elevat preu del mercat immobiliari a la ciutat. La redefinició dels usos del Tomb de Ravals també és una de les idees mare del nou govern, de la mateixa manera que l'entorn del mercat del Carrilet. El gran projecte en obres d'aquest mandat serà la nova piscina coberta, que també ha d'ajudar a potenciar la zona sud de la ciutat i també el desdoblament del Cap Sant Pere, a la zona del barri del Carme. Però Pellicer no només va parlar dels acords interns de ciutat, també va voler posicionar Reus en el mapa i assegura que cal impulsar una aliança del sud de Catalunya per fer front unitari davant les administracions superiors. Un nou intent d'assolir acords supramunicipals que se suma a la resta d'iniciatives que en els darrers anys no han tingut pràcticament cap resultat positiu. Pellicer, però, aquest cop assegura que la cosa ha de funcionar sí o sí. Aquest és un diàleg polític, un diàleg per tal que sigui el màxim possible coincident i puguem establir aliances en aquesta zona concreta. Si parlem d'àrea metropolitana, és evident que ens hem d'entendre. Si parlem d'una zona, d'una conurbació de 500.000 persones, és necessari que ens entenguem, i entendre vol dir parlar. Per tant, aquesta aliança del sud és un acord en molts temes. L'alcalde també va parlar de com la ciutat ha d'enfrontar-se als nous reptes climàtics. El cotxe elèctric, plaques fotovoltaiques i la renovació de la flota de vehicles aniran de la mà d'altres grans projectes ambientals, com la V Baixa Verda o les obres al voltant de la Boca de la Mina.
L'alcalde de Reus estén la mà al PSC i el PSC accepta, però amb matisos i recances. Andreu Martín, el portaveu dels socialistes a l'Ajuntament de Reus, assegura que està disposat a reunir-se amb l'alcalde quan aquest el cridi. Diu que la reunió arriba tard perquè 6 mesos després de la constitució del govern encara no han parlat i assegura que està bé que Pellicer miri cap al PSC per solucionar els problemes de la ciutat derivats de la gestió de Madrid, però apela que també sàpiga reclamar als seus companys de partit de Barcelona el que pertoca des de la Generalitat. Trobo bastant sorprenent que ens demanin suport per tal de treballar temes vinculats amb l'Estat, com és el cas de l'aeroport o com és el cas de l'estació intermodal, i en canvi en aquesta reunió no s'hagi parlat gens dels pressupostos de la Generalitat. Els pressupostos de la Generalitat és una mica la prova de cotó d'aquesta capacitat de lideratge tant de l'alcalde com de la vicealcaldessa. Els dos partits, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, estan governant i són els responsables d'aquest pressupost, no? Doncs hi ha una absència notable d'inversions en el nostre territori i això depèn d'ells. I precisament aquest divendres s'han detallat els comptes que ha d'aprovar el Parlament de Catalunya en els pròxims mesos al territori. La comarca del Baix Camp rebrà fins a 14,6 milions d'euros dels pressupostos de la Generalitat. De fet, serà la segona comarca del Camp de Tarragona amb major volum d'inversions. En total, les comarques tarragonines percebran prop de 60 milions. D'aquests, 2,2 es destinaran a la nova estació depuradora d'aigües residuals de Botarell. Els pressupostos de la Generalitat al Camp de Tarragona suposaran una inversió de 59,7 milions d'euros, als quals s'hi sumen els 50 milions d'inversions directes i els 10,8 en transferències de capital. Tot plegat representa un augment del 10% respecte als comptes del 2017. De les inversions, el Baix Camp concentra 14,6 milions per darrere del Tarragonès, que rebrà fins a 28 milions d'euros. En menor quantitat, l'Alt Camp rebrà 11 milions d'euros i la Conca de Barberà i el Priorat gairebé 3 milions cada comarca. Bona part dels esforços del govern es centraran en infraestructures. Així s'invertirà en la nova depuradora de les Borges del Camp i també el dragat general de Cambrils. A la vegada s'apostarà per la construcció d'una escola a Maspujols i es destinaran recursos en la restauració de Can Casals de les Borges del Camp, així com la residència de gent gran de Reus. Aquí a Botarell hi ha dues inversions importants. Una és la planta pròpia de tractament de residus que hi ha a Botarell i l'altra seria també l'estació depuradora. Són dues de les inversions prou importants. Així com també el 500.000 d'euros que també a Cambrils hi va per fer també un dragat del que seria també aquestes actuacions que fa territori. Els comptes permetran crear fins a 822 places de treballadors públics al Camp de Tarragona. 717 seran per educació. La Generalitat augmenta en 822 persones més, de les quals la majoria serviran per ampliar les dotacions de personal, principalment en el Departament d'Educació, que són 717 places més, i la resta anirien a l'àmbit de la Salut, prop de 80 places, i una trentena també a Justícia. Pel que fa a la inversió departamental i el pes que tindria cada departament aquí en el territori amb les seves inversions, i anant, diguéssim, a... Des del govern també han assegurat que hi ha una partida per ampliar el nombre d'inspectors del sector químic, tal com van prometre fa uns dies arran de l'accident d'Iqoxe. La voluntat és oferir 35 places més a tot Catalunya. I ara tanquem la mirada cap a Reus perquè la Guàrdia Urbana ha tancat el 2019 amb 3.320 actes contra actituds incíviques, especialment vinculades a l'oci nocturn. Una xifra de rècord que suposa gairebé un miler més respecte al 2018. El consum d'alcohol i les miccions a la via pública sumen més de 2.000 actes en total, convertir-se en l'incivisme més controlat per la Guàrdia Urbana. El 2019 ha estat l'any més controlat en tema de civisme per la Guàrdia Urbana. És per això que les xifres són de rècord per segon any consecutiu i s'han tancat més de 3.300 actes. La gran majoria d'elles han estat per consum d'alcohol a la via pública, concretament 1.306 actes. Darrere seu es situa l'acció de miccionar al carrer, que ja n'acumula 942. Unes actituds incíviques denunciades constantment pels veïns de la ciutat que el consistori vol frenar, ja sigui incrementant el nombre de controls de la Guàrdia Urbana o a través de les càmeres de videovigilància. Continuarem posant moltes sancions i ull que ningú es confiï, perquè la Guàrdia Urbana va de paisà. Cada vegada hi ha més càmeres a la ciutat per controlar els actes incívics. I les càmeres no enfoquen només on estan posades, sinó que tenen uns radis molt amplis. I algunes càmeres se saben on són i altres no se saben on són.
Ho dic perquè després la sanció cau. I la sanció per miccionar el carrer és dura. La majoria de comportaments denunciats estan vinculats a l'oci nocturn. Tot i això, la Guàrdia Urbana també ha aixecat durant l'últim any 11 actes a usuaris de bicicleta i 4 a patinets elèctrics. Fins ara, les actes contra conductes incíviques d'usuaris de patinets elèctrics han estat informatives, menys aquestes 4 que han estat motivades com a conseqüència d'algun altre accident. La Guàrdia Urbana ha aixecat 11 actes a usuaris de bicicletes i 4 al patinet, però aquestes actes han vingut motivades per una actuació en incompliment flagrant de la normativa municipal, que sobretot ha generat una inseguretat i un risc evident no només pels propis patinadors i usuaris de les bicicletes, sinó que també pels vianants. Amb la mirada posada ja al 2020, l'Ajuntament té clar que seguirà augmentant la pressió policial als carrers per donar resposta a les demandes de la ciutadania per acabar amb aquestes conductes incíviques que generen més molèsties veïnals. I no deixem de mirar cap a alguns històric perquè a través del Consell Assessor del Mercat Central han aprovat la modificació de l'horari de venda al públic. La iniciativa contempla l'obertura de les parades de manera intensiva de dimarts a divendres de les 9 del matí fins a les 8 del vespre. Pel que fa a la resta de dies, les parades tancaran a la tarda. Els dilluns romandran obertes de les 9 a les 2 del migdia i els dissabtes de 8 a 3. Aquesta mesura s'emmarca dins de la transformació comercial del mercat i vol impulsar l'arribada de nous clients, així com la modernització de les seves parades. Oferir la possibilitat de consumir els productes frescos al mateix mercat són algunes de les noves activitats que es volen dur a terme per afavorir aquests nous horaris, una modificació que es preveu implementar a partir del pròxim 1 d'octubre. 40 i pico de parades que no estan ocupades. Per un costat s'ompliran a través de propis paradistes que ja ens han demanat ampliar. Per un altre costat, fem aquesta oferta comercialitzadora, que una vegada s'aprovi a través del Consell d'Administració de la Societat, el que ens donarà és opció a que gent de fora de les parades actuals del mercat puguin entrar en el mercat central. Però hi havia un tema que feia que moltes vegades fos difícil aquesta decisió, era perquè els horaris són molt petits. I sortim al carrer perquè una vintena de persones es van mobilitzar ahir al vespre per reclamar unes pensions justes. En paral·lel a la mobilització que es du a terme al País Basc, els sindicats CGT i d'altres entitats vinculades als moviments socials van convocar una concentració a la plaça del Mercadal. Una manifestació que no va aconseguir una gran convocatòria i que majoritàriament van protagonitzar els joves. Entre les reclamacions, una necessària autoorganització per combatre el ferotge capitalisme que ofega les classes treballadores i la dignificació d'uns dels drets bàsics adquirits en els darrers anys, les pensions. Tot plegat amb la derogació de la reforma laboral com a bandera i la necessària adequació dels salaris a les noves realitats socials. De fet, una de les proclames va ser que el treball serveixi per guanyar-se la vida, no per sobreviure. I amb la reivindicació arriba el moment de fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Després dels esports coneixerem l'estrena que tindrà lloc avui mateix al Teatre Bravium, La Volta al Món amb 80 ties. Fins ara. El Reus Deportiu Miró disputarà aquest cap de setmana la jornada 19 de l'Hockey Lliga. Amb aquest només queden 8 partits de competició regular per jugar i el de demà és crucial per encaminar els play-offs. El roig i negre s'enfronten al Noia Freixenet, que se situa 5 punts per sobre la classificació. El Reus Deportiu Miró només va poder sumar un punt en la visita a l'Ateneu Agrícola de Sant Sadurní d'Anoia. En un maig influenciat per la polèmica arbitral, el marcador es va aturar al 4-4. S'hi van veure fins a 8 jugades de bola aturada que van privar els aficionats de gaudir d'un duel amb cara i ulls. Els de l'Alt Penedès visiten ara la capital del Baix Camp, situant-se fins a 5 punts per sobre del Reus Deportiu Miró, quan només queden 8 partits per finalitzar la competició domèstica. Els de Jordi García afirmen que aquest és un duel decisiu per assolir les millors posicions de cara al play-off que se celebrarà passat el mes d'abril. Ahora ya todo cuenta. El 5 de abril acabamos la liga y después ya son los play-offs. Tenemos que quedar en una posición buena para afrontarlos y todo empieza por mañana ya.
Tot i que normalment els primers cants de sirena s'escolten la setmana després de la Copa del Rei, enguany els rumors ja han afectat el vestidor del Reus. S'especula que Romà Vancell ja hauria fitxat per l'Oliveirense i que César Carballeira hauria rebut una bona oferta del Deportivo Liceo. Els portuguesos haurien temptat també Àlex Rodríguez i Thiago Rafael no continuaria vestint l'elàstica roig i negra. Però no tot són males notícies. Raúl Marín apunta al Reus, com també ho fa Albert Casanovas. No inquieta, al final son cosas que pasan todas las temporadas en todos los equipos y al final somos jugadores, sabemos que puede pasar y que va a pasar y nosotros tenemos que seguir porque hasta final de temporada somos los que somos, el equipo es el que es y tenemos que seguir igual, pase lo que pase. Els reusencs valoren també el sorteig de la competició del CAO on s'enfrontaran al Deportivo Liceo, l'equip anfitrió, als quarts de final, un partit que es disputarà el dijous dia 19 de març. Al final, jugar una Copa del Rey en casa es una motivación más. Nos toca el anfitrión, pero bueno, nosotros el año pasado también éramos los anfitriones y en el primer partido ya nos quedamos fuera. De aquí a allí queda mucho, queda todavía un mes y algo. Y nada, tenemos que pensar en lo que nos viene en todas estas semanas y después la Copa del Rey pues ya la afrontaremos. Abans, el maig contra el Noia el jugaran demà dissabte a les 9 de la nit al Palau d'Esports. I obrim plana cultural perquè ja es coneixen les dates de la Fira del Circ de Catalunya al Trapez i el festival es durà a terme del 14 al 17 de maig. Durant aquests 4 dies, la capital del Baix Camp es convertirà en l'epicentre del món del circ, per on desfilaran més de 30 companyies nacionals i internacionals que mostraran les novetats del sector. De moment ja es coneixen 4 dels espectacles que s'hi podran veure. Des de Montreal, Barcode, Circus Company portarà l'espectacle Sweet and Ink. També es podrà gaudir de Déjà Vu de la companyia Manol Alcántara. I com a representant del talent català es comptarà amb fil de la companyia Madame Gauc. L'edició d'enguany també comptarà, entre d'altres espectacles pendents a presentar-se, amb els guanyadors del Premi Nacional de Circ el 2016, la companyia Vaivén Circo, que presentarà Essencial. I també la intensitat, la tècnica i la posada en escena amb música rockera. I avui mateix, divendres a les 9 del vespre, el Teatre Bravium de Reus acollirà l'estrena de La Volta al Món amb 80 ties, un monòleg que repassa la trajectòria de 80 dones intrèpides, innovadores i irrepetibles, però que en molts casos han passat desapercebudes o han estat silenciades al llarg de la història. La reusenca Georgina Llauradó donarà veu a totes elles a través d'un text coescrit amb el director Joan Codina i amb l'adaptació de temes musicals de diferents èpoques i estils. Una obra en què s'explicaran històries tan extraordinàries com la de Catherine Wright, una pionera de l'aviació que durant molts anys ha estat a l'ombra. Per mi una història com és molt potent és la història de la germana dels germans Wright, Catherine Wright, que ella també va inventar l'aviació i gairebé és una absoluta desconeguda i doncs una figura a reivindicar. I encara agenda cultural perquè l'essència de Whiskins torna a Reus aquest cap de setmana. El Teatre Bertina acollirà La Flor del Penical, una revisió dels millors temes d'aquesta formació, tot plegat 25 anys després del seu naixement. El concert serà demà a les 9 del vespre. Joan Masdeu farà parada aquest dissabte a Reus en el marc de la gira La Flor del Penical Whiskins 25 anys. Una proposta que busca recuperar les cançons ideades ara fa un quart de segle i portar-les en escena en un format ben diferent. Una gira que tombarà per tot Catalunya fins la tardor d'aquest 2020. Els hem donat un tomb de 180 graus, que era l'objectiu, el que ens interessava, aportar musicalment un discurs totalment diferent, perquè les cançons gravades en els discos de Whiskins ja hi són. I, per tant, és un format de trio, dues guitarres i unes percussions, així de simple, així de senzill, deixar aquestes cançons nues per tornar-les a vestir amb aquestes quatre peces fonamentals i bàsiques, rentar-los la cara i fer un disc. Masdeu està acompanyat del músic i guitarrista Wes de Frank, amb qui han tornat a enregistrar les cançons sota la producció artística de Santos and Florian. El disc ha estat enregistrat en directe als estudis Blind Records de Barcelona amb les col·laboracions de Roger Mas, Gerard Quintana, Daniel Raymond i Beth Rodergas. Whiskins va acomiadar-se dels escenaris l'any 2009. I avui volem posar el punt i final a l'informatiu amb les millors imatges que ens ha fet arribar la nostra audiència. Nosaltres hi tornem dilluns. Fins llavors poden seguir el resum de la setmana i també l'última informació a través de la nostra pàgina web i les xarxes socials. Que passin un bon cap de setmana.
Repsol t'ofereix el temps. Iniciem el mes de febrer amb un cap de setmana estable, gairebé primaveral. Tant dissabte com diumenge tindrem el dia amb sol i núvols. Les temperatures es mantindran entre els 11 graus les mínimes i rondant els 18 graus les màximes, amb un ambient suau. Pel que fa al vent, es mantindrà feble de component nord-oest, amb cops d'entre 10 i 20 km per hora.